les aigües. Objectiu, motivar els alumnes perquè aprenguin anglès. Com? Doncs amb vídeos com aquest. Practiquen l'anglès presentant la seva escola, descriuen les classes i els altres espais del seu centre educatiu, a més de desenvolupar la seva destresa amb les noves tecnologies. El trasfons és la motivació de l'ús de la llengua. I llavors, a partir de les noves tecnologies, que és una pràctica més diferent del que fem habitualment a l'aula, ells es motiven, tenen ganes de fer i a partir d'aquí doncs, tot va rodar. Amb l'aplicació EduLoc, una plataforma de geolocalització, els alumnes de 6è de l'escola Les Aigües recullen informació dels punts més importants del municipi a partir de presentacions, jocs de preguntes, fotografies o vídeos. És molt divertit i és una nova forma d'aprendre anglès i... Perquè o sigui, així et diverteixes i clar, fent l'altre és molt teòric. El projecte connecta aquest centre amb l'escola Pere IV del Poblenou de Barcelona. El mes de febrer passat els barcelonins van conèixer la vila amb la gincana que havien preparat els alumnes.